I molt bé, com cada dijous, és el moment d'alimentar-se, però d'alimentar-se una cosa molt important, alimentar-se de vida. I la millor cambrera que ens dona la vida en safata és Sandra Nebó, la nostra psiconutricionista, que està a l'altre costat de la fibra òptica. Bon dia, Sandra. Hola, bon dia. Cambrera de la vida, de la felicitat. Bueno, aquí tenim... La sommelier. M'encanta. La sommelier. La que no, m'encanta. Diferents noms per parlar del mateix i fantàstic, molt bé. Sandra, doncs... com ha anat la castanyada? Doncs molt bé. Molt bé, la castanyada, sí, la castanyada. Jo soc més de castanyada. Ja ho has dit la setmana passada, que eres més de castanyada. Sí, molt bé, m'encanten els moniatos i tot el que és la castanya. Bueno, la castanya restringeix una mica, no? Sí, bueno, depèn, de tot és l'accés. Jo suposo que és l'accés, jo vaig passar un accés quan era petit i... I m'han dit que era el cul, saps? Tenia el tapet. Però bueno, no passa res. Ara sóc, ara... El ser pare... Prefereixo no imaginar-m'ho. No t'imaginis, no fa falta imaginar-se. No és gust. El que passa és que sí, aquest Halloween, jo tinc que... Claro, vaig amb la canalla. Tinc el crio, el petit, i bueno, pues està en Halloween, que és per ells més divertit que la castanyada. I bueno, anem ara en sobredosis de caramels. Tenim una cistella de caramels... plena. Es disfressen i teniu molts... I heu menjat molts caramels. Molts caramels i molts disfressats. Ja em va bé que parlis d'aquest tema, perquè avui precisament parlarem de sucres, dels caramels, sucres i derivats. Llavors és veritat que ha estat molt present en la castanyada, tant en la castanyada, panellets, dolços, Halloween, els caramels, i ara també ve una etapa de molts dolços, de molts sucres, que són els Nadals, torrons, eneules, etc. Llavors, ens va molt bé que introduïm aquest tema avui, però a més tenim una pregunta d'un oient que és... per què tinc tant desig de dolços? Sento que sóc addicte i no sé com solucionar-ho. Això és una pregunta que em va fer una oient i que em fan molt a través de les xarxes socials. I a través a la consulta també m'ho comenten. Llavors, no som addictes. El sucre, per se, no genera addicció. O almenys no hi ha estudis que ho confirmin. D'acord? I abans vull introduir el tema de dir-nos jo sóc. Sóc addicte, sóc un fracàs... Sóc una glotona, com es diu? Golofreda, que és... Que té nom com personatge del Senyor de los Anillos, Golofreda. Un nom com antic, té nom de cognom, no? Sí. Llavors, avui, el primer tip d'avui, aprofitant aquesta introducció, és no ens etiquetem. No ens identifiquem. És un mal endèmic, de la societat. Estem acostumats a etiquetar-nos per colors, pell, sexe, si ets així, si vestiges així, si ets punky, si ets heavy, tot són etiquetes. Sí, i ens pot ajudar també a situar, a conèixer, a moure'ns pel món. El problema és quan aquests etiquetatges són danyins i ens fa molt mal. I jo ho veig molt a consulta individual. Ens etiquetem, ens sentim fracassos, ens sentim d'una determinada manera, que això costa molt de canviar. Llavors, jo us recomanaria que a partir d'avui intenteu parlar de vosaltres, del que no us agrada, com a conductes, com a tendències, com a trets, però no us identifiqueu amb això, perquè sou molt més que això. Llavors, les conductes, alguns trets, es poden canviar. Però, en canvi, la identitat és com que ens sentim així, ja no puc fer res. Doncs sí. I no sou això, sisplau, sou molt més. Llavors, avui parlarem d'això. Parlarem del sucre. És el nostre enemic? No? L'hem de rebutjar, l'hem d'apartar de la nostra vida? Sí o no? Tu què creus, bueno, coneixent, Jordi? Jo te vaig coneixent. I ja sé que serà qui no. Val? És que no. Però molta gent pensarà que sí, com el meu dentista. Exacte, sí. Hi ha algunes professions de salut... també com la meva, una de les meves parts de la professió, que és la nutrició. També hi ha molt que avui en dia s'utilitza aquest terme, el nutricionisme o el salutisme, que són recomanacions purament orgàniques i que no tenen en compte tota la globalitat de la salut que ja hem après, i a més no tenen en compte els privilegis d'algun sector de la població. Perquè no és un problema individual, sinó és un problema de salut pública. Ens parlen de que el sucre és un verí, de que és el gran problema, de que és el pitjor enemic, però en canvi el tenim per tot arreu. El tenim a tots els productes i el tenim al nostre abast. I en productes més barats. I els productes rics en nutrients, superaliments, doncs són molt més cars i molt més difícils d'accedir. Sí. Això és un gran problema. Llavors ens diuen, és que és culpa de la persona. Heu de canviar hàbits, però en canvi, quina educació tenim? Quins recursos tenim? Sí. Sí?
i que tampoc canvien els hàbits els que han de canviar els hàbits, no? Els que t'ofereixen. Exacte. És a dir, nosaltres necessitem tenir un entorn també saludable, tenir facilitats. I a més, tot això amb recomanacions de no mengis sucre. El sucre és dolent, això no ajuda. Sí, sí. Primer, perquè quan es diuen no mengis d'això o no facis això, què solen fer les persones? Ens agobiem, també. Primer, una cosa, ens agobiem. I segons, si, com fa falta que t'ho neguin perquè encara vulguis més. Exacte. I tu que tens nens, tu digue-li al teu nen, no entris allà. Què fa? Entra. Amb més ganes. Sí. I amb alevosia. Entra. Clar, però això també, en genera. Sandra, una pregunta que et faig és, clar, ens diuen que el sucre és dolent i després, quan tu vas al supermercat, per exemple, o quan mires la tele, tot el que t'ofereixen és sucre. Sí. Vull dir, aquí al final hi ha un agobio mental, un estrès, quan veus que, ostres, no puc menjar sucre, però és que estic rodejat de sucre, m'estan oferint sucre a tot arreu. Per això mateix és una contradicció tan gran i això no és un problema individual, és un problema col·lectiu i podríem parlar de molt més enllà, però avui no és el tema. No? Llavors, a més, amb la informació no canviem conductes. La informació no és suficient. Necessitem anar molt més enllà i avui intentaré parlar de quines són les causes, perquè sí que podem tenir molt desig de dolços, més de l'habitual, és veritat, però no addicció. I avui parlaré de quines causes poden ser físiques, alimentàries i emocionals. Evidentment, amb el temps que tinguem, farem una introducció. Si ens queda alguna cosa, doncs seguirem parlant el pròxim dia, perquè és un tema que interessa moltíssim. Perquè el problema no és el consum. Ara no me'n recordo quin filòsof grec deia això. El veneno està, crec que Sèneca, però perdoneu-me, ho buscaré pel pròxim dia. El veneno està en la dosi. Sí. Uh-huh. I el problema és l'excés de sucre, aquest consum continu. El problema és la falta de nutrients. Mm. El problema, a més, és el preu barat d'aquests aliments, que hi ha gent doncs, que només pot optar en aquests productes, que a més, la indústria alimentària posa sucre a tot com additiu. Mm-hmm. Llavors és aquest consum que no sabem que estem consumint. El problema no és un postre ni diari ni de tant en tant. El problema és aquest consum. El problema no és el caramel, sinó el pernil que tu et compres a un supermercat que li han posat sucre. Exacte. El pernil, el medicament, la salsa de tomàquet, el iogurt, i és un consum que no ens n'adonem. Nosaltres no triem menjar aquest sucre, ens el posen. I aquest és el problema. No és menjar un dolç de tant en tant. Si és que els dolços formen part de la nostra tradició, són terra, són cultura, els necessitem, no podem treure'ls. No? I el problema també és la dependència del sucre o d'aliments ensucrats per estar bé. No és addicció per se, addicció com pot ser una droga, una cocaïna, per exemple, sinó és el problema una dependència, un vincle emocional que jo, per tenir un bon dia, necessito prendre'm un croissant i un batut de cacau ensucrat. Però això, Sandra, te pregunto, això què seria més, psicològic o biològic? El per què necessites per tindre un bon dia menjar un dolç i no un salat? En principi, si estem parlant només d'això, en principi, però hauríem de fer un estudi de la persona, una valoració, seria més un vincle emocional, una dependència. Mm. Perquè ja hi ha un caldo de cultiu, potser una història doncs, amb carències, i potser també perquè hi ha carències en el present. Quan tenim insatisfacció en la nostra vida, quan a la nostra vida no hi ha felicitat, no hi ha alegria, hi ha persones que consulten, diuen que la seva única font d'alegria és el sucre, és l'alimentació. Mm. I el sucre ens fa sentir bé. Sí que és veritat. Allibera una sèrie de química a la nostra sang que ens fa sentir bé. Uh-huh. I això doncs, ho notem tots, ens genera alegria. I a més, això ha estat reforçat durant el temps, que quan hem estat petits sobretot, però això és tota la vida, quan hi ha festes, quan hi ha aniversaris, quin és el producte estrella? Clar, sempre és el dolç. El dolç. Llavors nosaltres associem el dolç amb benestar, amb felicitat, amb família, amb festa. I a més, no és només aquesta part emocional, sinó que a més físicament, fisiològicament, també genera un benestar. Clar. I a més, també des de petits, des que venim al món, nosaltres el que fem és doncs, o prendre l'aliment del pit de la mare, que el sabor de la llet és dolç, o del biberó, que és dolç. I tenim una preferència natural pel dolç. Uh-huh. Llavors, si nosaltres estem regulats, tenim una vida més o menys doncs, amb satisfaccions i anem menjant dolços amb normalitat, sí? Amb un equilibri, tenim una salut doncs, que està bé, no hi haurà un problema de dependència amb el sucre, no hi haurà cap problema, no l'hem de treure. Després també doncs, el que comentaves del dentista, doncs, si mengem algun dolç i després tenim una bona higiene dental, no ens sortiran càries a tutiplene. El problema és el que dic, és aquest excés continu, és aquest consum amagat i és aquest consum
doncs, quan hem tingut carències o quan necessitem aquest sucre per estar bé. Però clar, tu li dius a una persona que té aquesta dependència perquè si necessita aquest dolç o aquest consum continu de dolç per estar bé, perquè no té una altra font d'alegria o perquè està passant per un moment molt difícil i ja està rebent contínuament que el sucre és el pitjor, que has de deixar de menjar sucre, que és el que has de fer i que és el pitjor enemic, que aquesta persona el necessita, és una necessitat de veritat, que jo li dic, de supervivència emocional, com creus que se sentirà? Clar, és una lluita, no?, mental brutal, no? L'únic que necessito per estar bé és el sucre, però que m'estan dient que no puc, saps? Què faig, no? Te quedes en un buit per a trobar aquesta felicitat que busques. Exacte, et té més conflicte. I no farà que deixis de menjar sucre, perquè tu el necessites. La necessitat sempre està per sobre de la voluntat. I és molt pitjor. És a dir, no serveix de res que et diguin no facis això. El que hem dit encara farà que en necessitis més i et fa sentir molt més culpable. I en realitat la culpabilitat fa molt més mal que no el consum de certs dolços. La culpabilitat, la discriminació, l'estigma, el senyalar, mira que malament menges. Necessitem els professionals de salut donar moltes més eines, que no només dir el que no poden menjar, perquè això ho sabem tots. I la majoria de persones que venen a consulta o amb qui parlo saben que el que mengen pot tenir conseqüències, però no poden deixar de fer-ho. Llavors, de què serveix escoltar-ho contínuament a tot arreu? O inclús aquestes... aquestes campanyes de salut pública que et diuen doncs, que la causa de tot és el sucre. Hi havia una fa poc que associava el sucre amb la mortalitat o amb la diabetis. I que la gent, que no ho sabem. Però no només perquè ens diguin no ho podem fer, canviarem ni molt menys. Al contrari, pot fer que estiguem pitjor, que necessitem més sucre encara o més aliments ensucrats per calmar-nos. O és amb aquesta rebel·lia que has dit al principi. O sigui, m'esteu dient que el sucre és dolent, que no el mengi, ara el vull més. Exacte. Llavors, segons el meu parer, la meva opinió, no l'hem d'erradicar, ni el sucre per se, ni el sucre d'addició, ni els aliments ensucrats. És veritat que el sucre d'addició, doncs, com menys millor, però els dolços, els postres, formen part de la nostra vida. Com més naturals i més tradicionals, millor, però no els hem de treure. De fet, la restricció, evitar-los, farà que tinguem molt més desig. Farà que tinguem molta més ansietat i que en mengem molt més, segurament. O no? Sí. Tens tota la raó del món. O sigui, un dels primers inputs que ens donaries és no te restringeixes, no t'ho prohibisquis. Exacte. Evidentment, torno a parlar, com he dit, he mencionat en altres programes, que clar, estic parlant de recomanacions per públic en general. Si algú té una malaltia específica que li han recomanat per salut, que no pot prendre sucre, aquí ja no entro. D'acord? Estem parlant recomanacions generals, d'acord? Sí. Sisplau, tinguem un compte. Llavors, molt important no prohibir-se, perquè si no el que farem és tenir tendència a menjar-ne més. Llavors, penseu que podríeu menjar dolços o que podríeu menjar sucres quan vulgueu. I això fa que disminueixi el desig. El desig s'alimenta de l'ausència. És veritat, quan el tens a l'abast, qualsevol cosa, és quan menys utilitzes. Sí. Jo, per exemple, jo me'n recordo de petit, no té res a veure, no? Jo vull una consola de videojocs, vull aquella consola de videojocs, perquè vull jugar i me passaré jugant amb la consola de videojocs. I mentre no la tenia, tenia més ganes de jugar als videojocs. Exacte. I una vegada vaig tindre la consola, el tercer dia, ja no jugava tant com m'imaginava, ja la tenia, ja no volia. Exacte. Ja jugava més de tant en quant. No tenia aquella ansietat que tenia el de voler jugar. Exacte. És normalitzar-ho, és saber que podem menjar-ho quan vulguem i després això farà que puguem decidir lliurement i segurament, si com hem parlat en programes anteriors, ens escoltem i estem connectats, no ho necessitarem a diari. Sí? Llavors, això és una de les causes alimentàries de tenir molt desig de consumir dolços, és menjar en base a regles externes i prohibir-se el sucre. Això farà que tinguis molt més desig. Prova de menjar-ne, si això és el que et passa, això li dic a les persones que ens estan escoltant o veient. Si et fa por, estigue't acompanyat o acompanyada i vés a menjar un postre al lloc on més t'agradi i gaudeix-lo. Intenta'l menjar a poc a poc, saborejant-lo. I digue't que el pots menjar quan tu vulguis. I dir-te que el pots menjar quan tu vulguis no vol dir que l'estiguis menjant contínuament a totes hores, que això ens fa molta por. No.
vol dir que tu triaràs i que no serà cada dia. Quan és cada dia i a tot moment és quan segurament tu estàs prohibint, llavors apareix l'altra part que necessita menjar-ho, d'acord? Després l'altra seria si estàs per sota del teu pes natural, el set point, que vam parlar els primers programes. Si no l'heu vist, no l'heu escoltat, us recomano que veieu els programes. Sí. Per això tenim vídeo, tenim àudio, tenim de tot. Es fan un marató de programes i arribem fins en aquest. Llavors, comenceu a partir d'aquí i entendreu el set point. És el pes natural. Llavors, quan fem dietes, deprimament i baixem per sota del nostre pes natural perquè ens hem posat una fita del pes ideal, el nostre cos està en falta d'energia i voldrà recuperar-lo. Llavors, tindrà una voracitat que anirà a buscar per supervivència, aliments, productes, el més energètics possibles. I segurament doncs, tindrem tendència a necessitar doncs, aliments ensucrats, molts farinacis, etc. Sí? Després, una altra causa alimentària és que no menges suficient en quantitat i qualitat, com hem dit en programes anteriors. I, per exemple, si no menges suficients aliments farinacis, si no menges arròs, si no menges pasta, si no menges patata, si restringeixes els hidrats de carboni, els aliments que vam parlar en programes anteriors també, tindràs tendència a tenir voracitat, no només d'aquests aliments, sinó que llavors entrarà tot. Llavors, com que estarem segurament faltos de, o baixos de glucosa amb sang i fals d'aquests aliments, llavors ja no hi ha una discriminació, llavors ja no menjarem conscientment. Llavors ve el que li diem aquest, el monstru de les galletes. Sí? És a dir, tu t'estàs restringint menjar un plat normal d'arròs amb verdures, un plat normal, una paella, el que sigui, per no engreixar-te, que ja us dic que és fals, això no t'engreixa, i després, per restringir-te d'això, t'acabes menjant 3 paquets de galetes. Sí. I dius, però com pot ser? Doncs mireu que us esteu restringint. Sí? I després, també pot ser que el teu cos necessiti més energia pel que sigui. Pot ser que estiguis fent un desgast físic i no ens n'hem adonat, o pot ser que estiguem també en un moment d'estrès emocional, estrès emocional, estrès físic poden causar més necessitat de menjar dolços, exàmens, més demanda de feina. I o sigui, tenim més tendència a necessitar, estem notant més gana de dolços, doncs veiem què ens està passant. Estem passant per un mal moment, estem passant per més necessitats. Llavors, si podem ser conscients d'això, sense restringir-nos, intentem consumir doncs, més fruita, dàtils, aliments més doncs, arròs, pasta, moniatos, ara que estem a l'època, perquè això farà que disminueixi aquesta ansietat. Però sense prohibir, si ens ve de gust algun dolç, el mengem. Però segurament, quan li donem al nostre cos dolços naturals, suficients i energia suficient per aquestes demandes, per cobrir les demandes, deixarem de tenir aquesta ansietat. Sí? Pel dolç, d'acord? I menciono, sé que estem a la recta final del programa, sí, menciono també causes emocionals, sí, que no les podem oblidar. Evidentment, una vegada tenim cobertes aquestes causes físiques, també pot ser causes emocionals com pot ser una insatisfacció a la teva vida, estàs passant per un mal moment o la teva vida no et satisfà. Hi ha persones que em diuen, és que em sento buit, és que no m'agrada la meva feina, és que no estic bé amb la meva parella o no tinc parella, és que... No, llavors això sí que pot ser que necessitem el menjar i sobretot dolços, perquè els dolços generen, com he dit al principi, aquesta química, aquest augment d'aquestes hormones i neurotransmissors de la felicitat, que és un temporal, és fals, sí, però si ho necessitem, què? I després doncs, també aquest vincle emocional amb el menjar, potser de petits o potser en algun moment de la nostra vida hem estat passant per un moment difícil i hem notat, i quan, sobretot quan som petits tenim molta sensibilitat i notem com d'un moment, en pocs segons, passem d'un estat d'estar decaiguts a estar bé. Llavors això es pot anar reforçant amb el temps. I quan som adults, sense donar-nos compte, cada vegada que tenim un mal moment, ja estem agafant de la nevera, de la despensa, i és automàtic, no som conscients. Sí? I això ens pot passar també. Llavors, bé, jo us diria que analitzeu una mica què us pot estar passant, que intenteu, el primer, a solucionar aquestes causes alimentàries, menjar suficient, com hem dit en altres programes, i després doncs, veure si segueix passant, i si segueix passant, doncs, o bé doncs, mireu si podeu trobar la causa, o bé buscar ajuda. I buscar ajuda. Això és sobretot important, eh? No tindre vergonya de buscar l'ajuda. No. Que molta gent diu que no sé buscar, busqueu-la, que segur que la trobeu, i per això n'hi ha professionals com la Sandra, que la tenim aquí amb nosaltres. Sí, i tant, i que no és un problema, és realment un indicador de que hi ha algú a treballar. Jo dic que és una gran oportunitat, això que us passa. I això ens pot passar a qualsevol persona.
Ens quedem, si vols, Sandra, amb aquesta idea que és el leitmotiv del que estem fent durant totes les accions i és escoltar sobretot el cos. És, al final és escoltar-lo i quan tu ja sabràs quan necessites sucre o sabràs quan necessites sal i no prohibir-te-ho, no? Si no, arribarem en aquesta, pues, en aquesta ràbia, no? Amb aquestes confrontacions morals i socials internes que tenim i que les hem de deixar a banda. Que ja prou complicada és la vida com per complicar-te-la amb aquestes coses, no? I tant, i que els dolços són amics, no enemics. Són amics. Sobretot els tradicionals. Podem gaudir i gaudir de la vida i menjar-nos la vida menjant dolços. Ara, evidentment, tenint en compte totes les altres àrees de la salut. Clar, que són bastantes més, no? Bastantes branques. Sí. Sandra Navó, moltes gràcies. Una altra setmana més ens has donat més facilitats per a no agobiar-nos amb el menjar, per a disfrutar de la vida, per a menjar-se-la. Mira, justament ara, com m'estic despedint, t'estàs veient quadriculada. T'arreglaré. A veure, és com llimpiar els píxels, estàs pixelat. No s'arreglen, no? Et veiem quasi bé, t'estem veient bé. Polir cera. Sí, sí. Mira, doncs amb aquesta imatge, malauradament, ens haurem d'acomiadar, Sandra. Bé, fins el pròxim dia. Que passis molt bona setmana i fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, que vagi molt bé.